Des de la setmana passada, l'Ajuntament d'Alzira està informant la ciutadania de les liquidacions de l'impost de béns immobles, conegut com a la contribució urbana, a causa de la regularització cadastral realitzada pel Ministeri d'Hisenda. Esta mesura afecta a l'IBI, un impost de competència estatal en el qual els ajuntaments només tenen la recaptació. Què significa la regularització cadastral? Bé, el que passa és que a l'any 2015 l'anterior corporació va demanar una regularització al Ministeri d'Hisenda. El Ministeri d'Hisenda ja ha fet aquesta regularització i, per tant, ara el Ministeri d'Hisenda ens obliga a que liquidem a la ciutadania que havia fet o bé modificacions o rehabilitacions de la seva vivenda, que li cobrem aquesta diferència del que s'havia pagat el rebut de l'IBI. És a dir, com ha tingut per una reforma, una ampliació, una rehabilitació, ha tingut un increment de valor, el que ara l'Ajuntament cobraria, el que s'ha enviat l'avís, és de la diferència del que s'havia pagat respecte al que tocaria pagar dels anys anteriors també, del 2013 fins a l'actualitat. I aquestes diferències és el que haurà de pagar, en aquest cas, la ciutadania que hagi rebut l'avís. Furió explica que actualment els ciutadans estan rebent un avís de pagament amb data de venciment en període voluntari fins al proper 20 de gener. A partir d'eixa data s'enviarà una notificació formal, també en període voluntari de 60 dies sense cap recàrrec. L'avís és simplement la comunicació per banda de l'Ajuntament. L'avís este, a partir del 20 de gener, s'enviarà ja una notificació formal a partir de la qual disposaran de 60 dies per a fer aquest pagament. Els contribuents podran triar en fer el pagament complet de les liquidacions pendents o sol·licitar el fraccionament o ajornament en l'oficina de recaptació. Addicionalment, des d'aquest Ajuntament també tenim una ordenança de fraccionament. Si bé la gent no poguera fer front a aquest pagament en concret, pues, posteriorment podria o fer un pago parcial o un pago total i acollir-se, en aquest cas, a l'ordenança de fraccionament o d'ajornament. D'alguna forma, intentar facilitar a tota la ciutadania d'Alzira que s'ha trobat, evidentment, amb aquest problema, a que puga anar pagant còmodament això que ens reclama, en aquest cas, el Ministeri d'Hisenda. El regidor d'Hisenda també ha volgut aclarir que a causa d'esta regularització el Ministeri va liquidar una taxa de 60 euros als afectats pels canvis, que no suposa la liquidació de l'impost. No suposa una liquidació de l'impost, sinó simplement el tràmit per actualitzar aquesta informació al catastre. D'altra banda, i aquest equip de govern vol insistir en aquesta qüestió, és que davant de la regularització l'Ajuntament està obligat per la Llei General Tributària a cobrar aquestes actualitzacions als afectats, ja que si no podríem caure en una prevaricació per banda d'aquest equip de govern. Com ha recordat Furió, davant la regularització, l'Ajuntament està obligat per la Llei General Tributària a cobrar aquestes actualitzacions als afectats amb efectes des de l'any 2013.